Recta final. Fa uns anys era el professor estrella de Catalunya. Em dic Merlí. I vull que la filosofia us faci trempar. El Marc ve cada dia trempat de casa. Capollo. Estic fins als collons de la gent que diu que la filosofia no serveix per res. Sembla que el sistema educatiu ha oblidat les preguntes qui som, d'on venim, on anem. Ara només importa quina empresa muntem, quanta pasta fotrem. Des d'aleshores és un fenomen aquí i a Amèrica Llatina. Senyores i senyors, Francesc Orella! Què tal? Bona nit, Francesc. Què tal? Com estàs? Bona nit a tots. Bona nit, Ricard Ostrell. Bona nit, Francesc Orella. Molt enfeinat aquests dies? Com vas? Estàs en període de pausa? Estàs en rodatges? Estic just a punt d'acabar una cosa aquesta setmana propera a Madrid, una sèrie, sí. O sigui, no pares. Déu-n'hi-do. No ens queixéssim, Marc, no ens queixéssim. Clar, però tu, és a dir, l'èxit de Merlí, quants anys tenies quan va començar? Com va explotar Merlí? Quan va explotar? Sí. Més o menys. I en la primera temporada ja va ser un èxit a Catalunya. És cert. Va ser el 2015. Les tres temporades de Merlí van ser 15, 16 i 17. I ja el primer any doncs, ja vam veure les audiències que estava fent Merlí a Catalunya. I aquestes audiències van continuar o van augmentar en les successives temporades. Nosaltres érem conscients, l'equip que vam fer Merlí, de que teníem un material molt bo, que s'havia de fer bé i de disfrutar, i és el que vam fer, disfrutar amb un equip magnífic del primer a l'últim. I com ho notes això? És a dir, quan t'arriba una proposta de feina, hi ha diferents elements que et diuen, et fan olorar que allò estarà bé, o realment és un laberint fins que no t'hi acabes de trobar en el primer rodatge que veus que la cosa... Això també passa. En el cas de Merlí ja s'ensumava. És que només la lectura dels guions ja vam veure que l'Héctor Lozano havia fet Diana. Havia fet una cosa especial. Era un material molt bo, com he dit abans, era innovador, era atractiu, era estimulant, tenia ingredients de tota mena, el personatge de Merlí era un regal. I el tema de tractar la filosofia i tractar la filosofia aplicada a la societat nostra real i als problemes reals dels joves i dels adults. Però ja enfocar una sèrie a partir d'aquí era molt valent, molt valent. Ara encara ho seria, perquè encara se la vol encarregar, tot el que faci pensar la gent encara resulta incòmode. I per tant va ser una sèrie revolucionària. I es van plantejar temes que no es verbalitzaven, que els nanos no verbalitzaven a casa seva amb els pares o amb els mestres, no? A més, eres el professor enrotllat, que tots hem tingut alguna vegada i que hem estimat fins a matar. Sí, n'hi acaben d'enrotllats i són molt plàstics. Sí, això és veritat. Però vull dir que tenies aquell punt que eres carinyós però eres amarg, però eres... Transmeties coneixement, però d'una manera també molt de tu a tu, molt al llenguatge dels alumnes. Estava inspirat en algun professor teu? És a dir, tu t'havies trobat un professor així? Jo vaig tenir... No, el personatge de l'Héctor estava inspirat en un professor que ell va tenir de literatura. Un professor una mica políticament incorrecte i es va... El creador de la sèrie, l'Héctor Claramunt. Sí. Jo sí que vaig tenir professors que em van marcar una mica i en diré tres. El senyor Gunyalons, professor de filosofia, el pare de l'Àngels Gunyalons. Això ho he dit diverses vegades i ho torno a dir. Vaig descobrir la filosofia a través d'ell. I després ja en el COU, en l'edat, quan jo tenia l'edat que tenien els peripatètics en la sèrie, 16-17, com feia COU vaig tenir dos professors que em van marcar, el Lluís Busquets i el Marcel Gavarró. El Lluís Busquets era professor de literatura, de llengua espanyola, però era un gran cinèfil. I va instaurar un cinefòrum els divendres. I allí, en aquell cinefòrum al qual vaig participar col·laborant amb l'organització de les projeccions, vaig descobrir narratives cinematogràfiques i directors cinematogràfics diferents, nous, per l'edat que tenia. Això ho agrairé sempre al Lluís Busquets. I al Marcel Gavarró, que era professor d'història, grandíssim, i que a través de les seves lliçons vaig aprendre que no ens expliquen bé la història.
fèiem servir la història d'Espanya de Pierre Vilar, que era un llibre prohibit, i fèiem servir fotocòpies. O sigui, ja era il·legal el que feia. Hòstia, això està bé. No, m'acollonot, i aquí ja vaig començar a tenir bastanta... O era l'edat de tenir, començar a tenir consciència política de quin país vivies i què estava passant. Ara parlem de la teva consciència política, perquè tu ets una persona, i filosòficament, que tens un coneixement i una denúncia política, i ara en parlarem. Héctor Lozano, per cert, el creador de la sèrie, que he dit clarament. Sí, Héctor Lozano. Però Marlí ha sigut una sèrie que ha marcat també molta generació. I Eduard Cortés, haig de parlar de l'Eduard i el Mena Fité, els directors de la sèrie, i del Joan Benet. Va ser una sèrie que ha marcat a molta gent, i també molts alumnes d'actuals de filosofia estan estudiant filosofia per culpa o gràcies a tu. Mira, hem anat a una facultat de filosofia. Miraves la sèrie, Marlí? Sí, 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 l'he vista. Sí, me la vaig veure fa ja molts anys. Sí, una mica. Sí, sí, la vaig veure. Sí, a mi me la posava la meva professora de català. Sí, sí, ja fa temps, però me'n recordo d'alguna cosa. I què et va semblar la sèrie? Molt bé, molt divertida. Una mica provocadora. Va ser com un incentiu, en part, també, per començar la carrera. Amb aquestes parletes de filosofia que també, doncs, eren interessants. Però recordo com un romanticisme, els capítols, no? Era bastant entretinguda i didàctica. No hi ha tants mamoneos entre professors... Ah, i el personatge de Francesc Orell, el Marlí, què us semblava? Uf! Hòstia. Un profe de filó que m'encantaria tenir o que haver tingut. Era molt sincer, no es guardava res dels seus alumnes, no els alimentia. El personatge que busques a una pel·li a la vida. M'agradava que fos una mica, doncs, també revolucionari, diguéssim que això quan ets jove, doncs, també agrada, no? Molt guai, ojalà existessin profes així. Molt bon professor, però després el treus de les classes i era un calent de cuidado. Et va inspirar a l'hora d'estudiar filosofia o no? Sí, trobo que els nostres professors també són sincers, però no són tan originals. No hi ha aquest element innovador de vinga, sortim al pati a pensar. A mi no em va inspirar, però sí que va ser un adonar-me'n de que potser filosofia era una opció. Realment, si algú ha vingut a la carrera perquè li va inspirar Marlí, que està molt bé, no ha durat més d'un any. A tota la gent que li agrada Merlí, la filosofia mola, a mi m'agrada, són coses molt interessants, però que no s'esperi el que hi ha a la sèrie. Que quedi clar que la ficció és la ficció. Però és veritat que és una sèrie que clar, en el teu cas, segur que tu t'ha canviat la vida, aquesta sèrie, perquè ara abans ho deia, Amèrica Llatina ha sigut un fenomen, a l'Argentina ha sigut un fenomen. Sí, sí, Merlí... A la frase tòpica de l'abans i després de Marlí. Va ser un regal, com he dit abans, de personatge i de sèrie. I, clar, nosaltres no, cap dels que fèiem allò podíem esperar la transcendència que va tenir la sèrie fora de Catalunya. Efectivament, a Llatinoamèrica ho ha patat, els hi va arribar al cor d'una manera brutal, la sèrie i el personatge, i els personatges, els joves, els peripatètics. A un nivell, a nivells impressionants, sí, especialment a Argentina, sí, però tota Llatinoamèrica. Me recordo que vas anar el 2018 a entrevistar Pepe Mujica, l'expresident d'Uruguai, a casa seva, i va quedar una nit tonta abans de tornar a agafar l'avió per tornar, i vam sortir allà en un bar, i em venia gent a dir-me català, no sé què, anàvem dient filla puta, i pensava, per la sèrie Merlí. Aprenien els tacos, collons els agradava molt. Collons els agradava molt. Collons, collons. Llavors vaig adonar-me del fenomen que estava sent tot allò, no? Bé, van... A tu t'ha passat coses estranyes quan has anat, per exemple, a l'Argentina, alguna situació... Sí, m'han passat algunes entrevistes fantàstiques, però sobretot el que m'ha impressionat i em va emocionar molt, pares o fills, pares i fills que vaig conèixer, i aquesta l'explico bastant perquè un pare amb els ulls vidriosos se m'acosti i em diu mi hijo tenía una depresión del carajo y la serie lo levantó, gracias, gracias, i se'm va abraçar com si fos un xaman, bueno, no sé, eren coses potents, el que passava allí. La sèrie va ser pedagògica, terapèutica i va remoure el sistema educatiu i va remoure famílies, relacions pares-fills. Com deia abans, s'han atrevit a verbalitzar temes que no parlaven, dels que no parlaven, homosexualitat, problemes de gènere, el suïcidi, el bullying, tots aquests temes que sortien a Merlí, de cop una televisió autòctona catalana pública que de cop agafa aquesta transcendència fora d'aquí, fora a Llatinoamèrica, això ha estat magnífic, no? Tu fas les coses artístiques, diguéssim, per això, perquè transformin, si no, no les fas? Mira, en aquesta professió nostra a vegades has de fer les coses perquè has de treballar, perquè t'agradin més o menys. Si tens la sort de poder escollir, fantàstic.
És una feina que és vocacional, tots ho saps, no? Sí, sí. I per tant has de disfrutar fent-la. I clar, intentes que sigui una feina o acceptar projectes o fer projectes que et remoguin com a persona, que et facin créixer com a actor i que et facin qüestionar coses i que et facin evolucionar en una paraula, no? Aprendre d'alguna manera del teu ofici. Aprendre, sempre. Tu aprens del teu ofici. No, s'aprèn sempre. Sí. Això sembla un tòpic, però és així. En aquestes professions, en la nostra professió, no acabes mai. S'aprèn tota la vida, vas aprenent de tot i de tothom. Perquè tu, és a dir, això de ser actor, de família no et ve, és a dir, no tenies una tradició familiar... No, tot i que... No tenia cap actor professional en la família, però el meu pare tenia... i el meu germà, i afició a pujar en un escenari. El meu pare havia fet teatre d'aficionats. Era sastre, no, el teu pare? Sí, el meu pare va ser sastre, es va especialitzar en la pell, en l'ante, la napa, la pell, quan va arribar la pell a Espanya, va ser dels... En fi, es va dedicar a això, va fer sastreria a mida de pell, i ho va fer molt bé, tenia una empresa personal, una empresa familiar dedicada a això amb bastant èxit. I a Salvador Dalí li va fer un vestit una vegada, no? Has buscat en l'arxiu. Buscat. Sí, el meu pare li va fer un trajo a Salvador Dalí i hi ha una constància fotogràfica del moment, ojo, i signada pel Dalí. Perquè la meva mare, quan el meu pare va morir, la meva mare, a molt bona vista, va voler intentar la possibilitat de que de cop el Dalí li pogués signar aquesta fotografia. Ni Corta ni Perezosa se'n va a Cadaqués, a Port Lligat, i bé, se'n va a casa del Dalí amb la foto, que ja estava ampliada, i bé, va trobar el secretari, li va obrir la porta i li va dir, vaig ensenyar-li... La meva mare va dir, el meu marit és aquest home, va fer-li un trajo al senyor Dalí, i ha mort fa poc, i això. I m'agradaria, si fos possible, que... I el secretari li va dir, vaig a veure què passa, que avui el mestre està de bon humor. I va tardar una estona, va tornar, i va dir, senyora, ha estat vostè de sort, li he parlat, se'n recordava d'aquest senyor, d'aquell trajo, li he dit que havia mort, com que el mestre té molta obsessió amb el tema de la mort, li ha fet això, miri, i li ha signat, li va fer un dibuix d'una estrella, afectuosament, Dalí. I aquesta foto estava a l'empresa del meu pare, evidentment, i els clients flipaven bastant. Clar. De fet, el teu pare ha sigut una persona molt important. Tu l'has admirat molt, el teu pare, no? Sí, sí. És cert, sí. Per què? Perquè és un home que pertanyia... Era un home que va néixer el 19, era de la... Va viure la guerra, va ser de la Quinta del Biberón, es va fer a si mateix, el que se'n diu un home que es fa a si mateix, una persona que es fa a si mateix, va deixar el poble on el meu pare va néixer, al Pallars, a Olp, i jo tinc molta tirada al Pallars, tinc sang d'allà, doncs, evidentment. Bé, i de joveneta es va plantar i va decidir que no continuava allà, i que no era l'hereu de casa. Era l'únic noi, però va decidir, es va plantar amb el seu pare, amb el meu avi, que ell volia aprendre un ofici i prosperar. Va fer servir la paraula prosperar. I el meu avi li va dir, ah, sí, doncs ja pots fotre lo camp i no tornis fins que hagis prosperat. Au, vinga. I va marxar. Així, amb 13 anys va marxar. I es va establir com a sastre anys després de la guerra i en fi de tot a Barcelona. I potser per això també tens aquests principis polítics i aquest compromís que tens amb la vida i amb el que passa, no? No ho sé, és que crec que s'han de tenir compromisos amb la vida i amb el que t'envolta. Sí, suposo que en l'edat adulta ja vaig començar a agafar consciència política i un és, veus el que passa, jo he enganxat uns anys molt decisius en la història d'aquest país. He tingut aquesta sort de poder ja sent adult, o 18, 19, començant a ser adult, veure què està passant en el teu país políticament, la mort de Franco, en fi, tota la transició, anomenada transició, la monarquia, tota la lluita política a Catalunya i la lluita política a l'estat espanyol, bé, inevitablement acabes agafant partit, t'acabes mullant. Sí, evidentment aquesta consciència política no s'oblida i aquí està. No? I t'apassiona el moment que vivim o més aviat t'avorreix? Mira, bona pregunta, perquè les dues coses et podria dir. M'apassiona en quant que m'interessa el que està passant molt. Potser hi ha una addicció a la informació, que la tinc des de la mort del Franco, que estàvem llegint el diari, a veure quan moria aquest fill de puta. Des d'aleshores estàvem enganxats al diari
I continuo enganxat al diari, no? Jo també veig digital, però també estic amb el paper, ja són hàbits de la meva generació. M'apassiona el moment actual, no és tant la paraula passió, m'interessa molt i em preocupa molt. I m'avorreix a vegades. M'avorreixen a vegades molt els polítics, m'avorreixen els discursos buits, la paraula sense contingut que trobes, o desgraciadament tot l'avanç de l'extrema dreta mundial, no? I a casa nostra també. Em preocupen moltes coses i una mica estic en aquell moment en què estàs a la recerca de buscar l'equilibri entre gaudir de la vida, disfrutar de la vida, de les petites coses, de la teva gent que estimes i de la teva feina i de les teves coses, i que l'entorn o que el que et passa al teu voltant et segueix interessant però no t'estigui afectant, arrossegant, no, perill, perquè arrossega bastant. Que creem bombolles, no, al final, i estem com aïllats, sí. I al final com a societats, som societats desconnectades, som microsocietats. Correcte, sí, sí, estem embombollats i és preocupant, moltes coses són preocupants del que està passant, no? El tema de l'evolució de les tecnologies, de l'alta tecnologia, tindrà el seu, evidentment té la seva part molt pràctica, molt interessant i molt positiva, però té una part perversa molt preocupant en l'educació, també, de les noves generacions. Aquí anaves a dir, per exemple, tu amb Merlí, quan treballes amb actors tan joves, notaves que realment hi ha una desincronia o una desconnexió generacional? És a dir, que són mons que ja no són reparables? Home, evidentment es nota, evidentment, vull dir, quan la gent, els xavals, veuen més el mòbil que llegir llibres, això es nota, i això era una cosa que el Merlí, el personatge mateix, en alguna seqüència deia, llegiu més i deixeu estar tant. Doncs ara estem a l'ordre del dia, estem tots depenent d'aquest aparell malèfic, i que ens ho dona tot, i que ho tenim tot allà, i les generacions joves, en fi, hi ha una dependència molt preocupant que provoca fins i tot problemes de vista, de cervicals, de concentració. No m'estranyen els resultats de l'informe PISA, PISA, com es digui, no?, de comprensió lectora. Hi ha una cosa que a mi em sobta, més de la meva generació, que és a vegades la manca de sacrifici per les coses. No sé si això... Del que costa aconseguir les coses. Perquè jo ho envejo a vegades, perquè també saben viure molt més bé la vida. Ho tenen fàcil, no sé si és saber viure la vida. Jo no arribaria a definir saber viure. Han tingut les coses molt fàcil i les volen molt de pressa i molt immediates, no? I no són conscients del que ha costat aconseguir democràcia en aquest país, o una pseudodemocràcia, què significa en essència la paraula llibertat, què significa la lluita i per aconseguir drets. Se'ls han trobat ja. És una generació que ja s'han trobat les coses fetes i estan en una altra pel·lícula, estan en una altra bombolla. I bé, aquí hi ha una feina que comença en l'ensenyament, en l'educació, i aquí és on té la tasca important. I la cultura continua, també, no? Perdona? I la cultura continua, dic. No, clar, la cultura i les... En fi, a mi em preocupa de les noves generacions que no tinguin la formació, perquè ara l'educació està centrada en qüestions tècniques, en qüestions científiques, i s'està perdent la formació humanista i artística. Jo crec que seria obligat pels sistemes educatius d'aquest país estudiar filosofia, les assignatures humanistes, potenciar-les, i les artístiques, que comencin a saber què són les arts escèniques, què és l'audiovisual, la música, la dansa, el teatre, que tornéssim a valorar això, però que s'ensenyés des de l'escola ja, perquè tu parles de teatre amb uns nanos de determinada edat i sembla que facis antropologia, no? Sí, diuen, quan faran la sèrie, no? Et miren amb cara de lluç. Quan faran la sèrie. De què parles, de teatre? Sí. No, exacte, quan faran la sèrie. I després passa aquesta cosa dels referents, no? Que potser hi ha uns referents molt contemporanis, però hem tallat amb uns referents que, com per exemple, Ventura Pons, no? Correcte. Tu vas treballar amb Ventura Pons. Sí, vaig fer 3 pel·lícules. Que ha fet 30 pel·lícules en català, una pel·lícula per any. És una màquina de fer cultura i catalana i compromís amb el país. Està bé que hagis... Digues. No, i que potser no ho sabem posar al lloc on pertoca. Està molt bé que hagis esmentat el Ventura, que se n'ha anat fa molt pocs dies i que t'agradés més o menys el seu cinema.
el que ha fet pel cinema català és increïble. És una persona que va lluitadora, disfrutona i que va dedicar moltíssim, moltíssim al cinema català. Tot ho va fer, no? I, en fi, no sé, se m'ha anat, també volia dir alguna altra cosa. Els referents, sí, que són més contemporanis, no, potser? Sí, és, referents n'hi ha molts en el món del cinema, no? Però, en fi, penso que hem de lluitar pel nostre cinema autòcton i ja s'està fent. Crec que el cinema, l'audiovisual català s'està desacomplexant i aquesta era una tasca que tenia. El problema és que estem en un moment en què la indústria audiovisual està com està, l'aparició de les plataformes ha canviat, ha revolucionat, no?, la nostra feina i a nivell de talent i de qualitat artística no en tinc cap dubte, hi ha gent boníssima en la nostra professió, davant i darrere la càmera. El problema són ja les produccions, els pressupostos, distribució, exhibició, tot això és el problemàtic, no? Mira les sales que acaba de tancar el Comèdia, vull dir, els exhibidors ho tenen complicat i la gent s'apalanca a casa, ho entens, és lo còmode, no? A veure les coses a la tele de casa i les plataformes fan l'agost. És un bon pessimista, però segur que el canviarem, no? Soc un pessimista amb bon humor, espero que ajudem a canviar les coses, sí. Francesc Corella, moltíssimes gràcies. Un plaer. Un plaer, gràcies.